No anem als museus perquè ho associem al col·legi. És a dir, tu vas a un museu i te mosseguen el rotllo aquest de llegir, de cavar i tal, i és com que tot molt formal i associes allà a estar a classe i escoltar o tenir que ha d'aprendre alguna cosa. Si anem a un museu és el nostre temps lliure i el nostre temps lliure com desconnectant de tot el que fem a l'escola i anar a un lloc on te recordi a l'escola és com un poc. I no ens interessa per això, perquè ho associem a la classe. Quan varen saber lo del Museu Marítim, tot d'una mos va encantar, perquè mos permet que aquells joves que treballen amb nosaltres veïn doblement. Primer, assumir i assolir que la mà mos pertany i estem aquí, i per l'altre, per a fer algo de cara als demés. Tendría que ser algo más dinámico, no simplemente ir, ver lo que hay e irte. Podría haber... Sí que lo hay, sí que hay gente que te explica más o menos lo que te están... lo que están exponiendo, pero no, como que no te incluyes, ¿sabes? Es como que vas de yo vengo, esto no va conmigo, ¿sabes? Vengo, paso y me voy. No es algo que te apetezca quedarte, pasar el rato allí, no sé. A partir d'unes demandes també reals, d'unes persones que varen fer feina aquí en grup, plantejant-se preguntes, coses, com fer servir un espai, i és un repte també, per un interiorista que no sigui allò de, bueno, dibuix dins un paper, imagina el que vull, sinó que poses peus en terra i estic escoltant les necessitats de la gent que farà servir l'espai. Això és, i és una experiència nova per ell. La nostra experiència de participar en el projecte que ens ha brindat la Galania ha sigut molt enriquidora, ja que la formació professional és una fita fonamental connectar els aprenentatges que construïm a l'aula amb allò que està desenvolupant-se sobre el terreny. Aquest projecte en concret ens ha donat l'oportunitat de poder conèixer el teixit associatiu de primera mà, poder conèixer a professionals que formen part del nostre àmbit professional i saber quines són les seues tasques, les seues feines i com dinamitzen un projecte en i per a la comunitat. En concret, poder participar de manera co-creadora en un projecte que finalment vindrà famílies, vindrà alumnat, vindrà en general la ciutadania, ens fa sentir que estem posant una llavoreta en allò que després tota la comunitat podrà gaudir. Aquest projecte uneix tres àmbits fonamentals dins de l'animació sociocultural i dins de la integració social: l'àmbit educatiu, l'àmbit social i l'àmbit cultural. I si a tot això li afegim una mirada inclusiva en la que tothom puga participar, ja ens dona una experiència molt completa i molt globalitzadora d'allò que des de les aules aprenem, però que després podem posar en pràctica als carrers.